Señor Moragues, ¿no es objeto de esta comisión analizar los dos anys i mig que se porta gestionant Fira? Porque el objeto de esta comisión es precisamente analizar la gestión de Fira desde que aparegué el informe que la Intervención General va a promoure, pero sobre todo en los anys anteriors, que es un poco allo que sobre el que le estén preguntando. Pero dir-li, ya que ha demanat ixe mar de dubtes y de contradicciones al respecto de Fira, dir-li que aquest equip de govern, desde que s'ha fet càrrec de una entitat amb 1.000 milions d'euros de deute, deute propiciat per una decisió que vostè ha dit en esta comissió, que és política, de la que vostè no va formar part, però és política ixa decisió d'avalar el que ha fet per ara, ha adelantat ja 150 milions d'eixe deute i respecte del model de gestió, evidentment el que no podem fer, podrem fer allò que siga possible en quant a les propostes que s'han fet per al pla d'explotació de Fira, però el que tampoc podrem fer i el que tampoc consentirem és que se deixi de tindre un control públic com el que estem veient que se va produir en els anys precedents a que vostè entrara. Com vostè ha dit que la decisió d'avalar a Fira és una decisió política en la que vostè no va estar present, però és una decisió política que va prendre el seu partit, el Partit Popular, i és una decisió política i absolutament irresponsable perquè se va prendre sense ningú tipus d'informe, tal com han afirmat així compareixents previs a vostè. Vostè, que es dedica a filar tan prim i a veure tants fantasmes en la qüestió de les banderes republicanes, per exemple, com a conseller, una volta coneguts els resultats d'aquest informe i una volta sabent que la decisió política de Fira va provocar un forat de 1.000 milions d'euros, no va demanar responsabilitats polítiques a aquells que van prendre aquesta decisió?